Presentam avui la volta BTT, la que fa nombre 13. Però ja em semblava que era ahir que presentàvem la 12 i ja presentant la 13. Es tracta, com tots ja sabeu, d'un esdeveniment únic i que s'ha convertit en tot un referent i una cita obligada tant per menorquins com per visitants de tots els amants de la BTT. Es tracta d'una prova que té un caràcter especial, bàsicament perquè no té caràcter competitiu, per tant, és una prova que es fa per poder gaudir del que és aquest entorn natural de Menorca i fent esport, per tant, combinar les dues coses a la perfecció. D'altra banda, des de l'organització s'ha de destacar que es tracta d'una organització totalment feta des del voluntariat i des de l'altruisme, no hi ha la part més professional, sinó que és per als mateixos amants de la BTT tirar endavant aquest projecte, jo penso que té moltíssim de mèrit. I, com deia abans, també un altre dels motius que la fa una prova molt especial és perquè posen molta cura en tot el que és la preservació de l'entorn. És una manera també de mostrar a tota la gent que participa en aquesta prova que Menorca s'ha de gaudir, s'ha de viure intensament, fins i tot això, no? Fent un esport complicat, sobretot perquè no som molt d'estema, però que s'ha de fer sempre sent molt respectuosos amb el que és aquest entorn, que és un dels grans al·licients també de la BTT. Des de la Fundació Foment del Turisme de Menorca, com no pot ser d'altra manera, donant suport en aquesta organització, com he dit abans, perquè per nosaltres que es conegui Menorca per els esports i per esports lligats a la natura encaixa a la perfecció el que són els nostres eixos de la promoció turística. Sabeu que enguany celebrem el 25 aniversari de Reserva de Biosfera. No és un fet menor. Estem en un moment en què l'idea de la sostenibilitat a totes les destinacions turístiques està a sobre del dia i Menorca, com en tantes altres coses, va ser capdavantera amb la iniciativa en aquest sentit, que és aquest 25 aniversari de la Reserva de Biosfera. Per tant, jo només puc fer que felicitar l'organització per perseverar, per seguir, sabem de les dificultats que representa, perquè quan es fa de la manera que ells ho organitzen, sempre costa més, però jo crec que tenen un al·licient que moltes altres proves no tenen, que és il·lusió i les ganes que surti bé i que es faci. Per tant, gràcies, enhorabona i desitjar que a partir d'ara, molt d'inscrits i que el mes d'octubre torni a ser una festa com és cada any. Passaré la Gràcies. paraula a en Macià, que ens explicarà un poc la volta d'enguany. Sobretot l'objectiu sempre de presentar la volta a Menorca BTT dins el mes de juny és perquè avui s'obren les inscripcions a la pàgina web nostra, que és menorcabtt.com, i també presentam una mica el que és la imatge. Clar, és molt important perquè la volta es fa dia 12, 13 i 14 d'octubre, vull dir, sembla que s'ha de fer avui, no, es fa d'aquí uns mesos, perquè ara és quan tots els protagonistes, que són els participants d'aquesta volta, és quan tenen l'oportunitat de començar a apuntar-se. I clar, com ha dit na Maite, estem supercontents de poder presentar-la i sobretot gràcies també a Foment de Turisme perquè és un dels principals patrocinadors quasi avui en dia de sa volta i de tants altres esdeveniments. I sa imatge enguany l'ha feta, sol ser un col·laborador habitual, és d'en Marc Jesús. I jo crec que m'han endevinat molt i estem molt contents de lo que ha estat perquè representa, té una imatge és molt novedosa, però fa com un guinyo, jo crec que una obra que va fer en Picasso fa molt d'anys, en aquell sillín que era un toro, i s'anima una mica de lo que et volta, són els guies que acompanyen, no? Són 70 guies que acompanyen a tots els participants i els guies nosaltres no els diem guies, sinó que són les vaques, val? Perquè duen un mallot de vaca i van vestits tots de vaca i són molt fàcils de diferenciar amb els qui duen l'altre mallot, que és de la volta, que és aquest d'aquí.
Per tant, en Marc Jesús ens ha fet un disseny molt, molt, molt peculiar, que ens agrada molt i que crec que té molta força i molta potència per promocionar-lo no només dins Menorca, sinó també fora d'ella. No? Bueno, anem a revisar ràpidament una mica quines són les coses que nosaltres volem fer. Na Maite ja n'ha avançat unes quantes, perquè ens coneix de fa 13 anys, ben bé. I és un poc això, que seguirem un poc amb aquestes mateixes finalitats. És una festa, és una celebració, quan no és competitiva, el que ens interessa és que, bueno, el que ens trobam és que hi ha moltíssims de nivells, hi ha moltíssims de participants que venen en molt bona forma. No és per no ser competitiu, el nivell de la volta és un nivell mig-alt, és un nivell que és exigent, és un nivell que no pot fer qualsevol que acaba de començar, perquè requereix tècnica i requereix resistència. I bueno, tocar tots aquests nivells i tenir punts de retall, etc., ens permet moltes coses, que nosaltres que li donem molt de punts que ens agrada molt, que és que no es tracta tant de córrer, sinó de gaudir o de disfrutar d'aquest esport. No? I permet també a tots els que venen de fora no només anar d'alça velo, sinó poder gaudir del paisatge, de l'entorn i del companyerisme i l'amiguisme que hi ha dins la volta pròpia, no? Perquè se creen grupets i gent que es coneix i tot es fa molt familiar i la gent de fora ho agraeix molt quan veu que hi ha aquesta pinya, no? I també hi entra dins, no? Normalment dins la volta ens movem amb un 50% de participants menorquins i participants de fora. Per tant, se crea bé aquest de so, no? També tenim... Bueno, aquests valors de respecte al patrimoni natural i cultural, que també hi són. També tenim aquest esperit reivindicatiu, anava a dir, perquè de qualque manera la volta sempre intenta, i ha estat una mica el cavall d'empenta de la coordinadora de recuperació de camins. Tot aquest esport i oci que gaudeix de la natura té molt a veure amb el que són els nostres camins. I molts de camins d'aquests s'han perdut, que eren públics, perquè s'han anat abandonant per l'activitat econòmica, i nosaltres sempre intentam recuperar una sèrie de camins per on després passam, no? I es de fer net, o insistim en els ajuntaments pertinents que es de facin nets i que es detenguin a punt per aquesta volta i que després serveixen no només per anar amb velo, sinó també a cavall, a peu, etc. No? Bueno, com ha dit na Maite, estem dins altruisme i voluntariat. Som una junta de 9 que feim molta, molta feina durant 9 mesos per preparar aquest esdeveniment, però és que, a més, dins tota la volta estem xerrant que són uns 120 voluntaris que hi ha que tiren endavant del carro els dies de la volta per poder dur això a terme. I no és bo de trobar això. És que hi ha un equip humà molt important que jo crec que també és la base d'aquesta volta, no? I, bueno, com ha dit, també és un esdeveniment no competitiu, que és el que ens deia antes. Com a característiques, tenim sempre, o sempre hem intentat, que siguin 3 dies, 3 rutes, per tant. Són diurnes, vam tenir una època que en fèiem alguna de nocturna perquè no caiem pont, perquè ho feien sempre pel pont del Pilar, és la nostra data, tots els altres esdeveniments saben que nosaltres ens troben dins aquest pont del Pilar i, per tant, trien altres dates. I, bueno, amb aquest esperit festiu també solem acabar tots els participants, convidats, etc., amb un dinar, o a vegades un sopar, un dinar, segons quan acaben, guany sembla que serà un dinar, en el claustre de l'Institut Maria Àngels Cardona, i allà fèiem una gran festa on t'agraïm a tots els que hi han fet. No es tracta tant de quedar primer, segon i tercer, perquè no és competitiu, sinó d'agrair a tots els que han donat el millor de si dins aquesta volta. I els trofeus que hi ha, per tant, són simbòlics. El millor és qui pues, ha ajudat més en els altres, aquell que pues, ha tingut un paper significatiu, aquell que ha caigut i no sé què. Pues, van per aquí una mica, els nostres trofeus. Val. Enguany, el mallot, és aquest d'aquí que veus, bueno, tenim també una novetat, que és que bueno, el fa Gobic. I des de que havia entrat la crisi, nosaltres sempre hem estat una mica sensibles a tot el tema de que les inscripcions hi pogués arribar a tothom. Són inscripcions molt, després en xerrarem dels preus, però molt fàcils d'arribar per la gent. Però fins ara havíem fet, bueno, fins d'anys de la crisi, fins al 2011, era un malloc que era voluntari. Val? En la qual cosa ara, enguany, gràcies al patrocini de Gobic, que també entra com a un fort patrocinador dins la volta, el mallot serà gratuït per tots, i entrarà en inscripció, bàsicament, per tots els participants. És a dir, ara normalment veníem uns 300 mallots de 500 participants i ara tots els participants, inclús el guia, tindran el seu mallot. No?
Molt bé, pues, bueno, amb hora de posar-se dins la web i fer inscripció és quan han de triar una mica tot el tema de quina tall, etc, etc, no? I és allà, a la mateixa web, on incorporen tots els valors ambientals que nosaltres tenim. De fet, l'any passat, la Volta, a partir del govern balear, ens va posar com a exemple i ens va presentar com a dins Europarc, es diu, dins un concurs on es demostrin aquests esdeveniments que són realment el màxim sensibles i com han presentat la seva documentació amb el tema medioambiental. I ens va agafar a nosaltres com a exemple i encara no sabem si qui ha sortit és guanyador, però estem amb els finalistes a nivell europeu amb el tema que és el respecte mediambiental i com presentam i preservam el medi ambient amb aquest esport. Bueno, aquí teniu el mallot. A part de Gobi, a part del mallot, també ens ofereix... Un moment, t'has deixat un aspecte que és, sí, també és novedor s'enguany, l'anterior diapositiva ja és en el final, l'anterior. Aquí. Enguany hem encetat converses i contactes també amb el Gabinet de Medicina Esportiva d'aquesta casa, amb el doctor Salom, amb el qual hem acordat de que des de la BTT i sobretot des de la web, des de la nostra plataforma web, farem difusió de les finalitats i els objectius i els beneficis que pot donar aquest Gabinet de Medicina Esportiva del Consell a qualsevol participant de la nostra volta. Mm-hmm. Pensant que aquest és un recurs que disposava a Menorca, no tots els indetabades, i que tal volta no és prou conegut, o que els usuaris no en fan un ús prou accentuat, i ens agradaria enguany ser una mica portaveus d'aquesta possibilitat i, per tant, difondre aquesta qüestió. A la vegada que difonem aquests valors, aquestes finalitats i aquests beneficis que es poden donar a través de la web, també volem fer una acció formativa el mes de setembre en tots els nostres guies, en les vaques, a fi que ells siguin els primers i de primera mà que coneguin aquestes possibilitats i que també ajudin, de qualque manera, a fer aquesta difusió. Val? Molt bé. Bueno, comentava o reprenia un poc el tema de que havia deixat d'aquesta col·laboració amb Gobi, que no només ens presenten el mallot, que el mallot és gratuït, sinó que, a més, hi ha el culot o la gorra aquesta, que és així, d'estil vintage, perquè aquells participants que vulguin puguin anar amb l'equipació completa. No? Molt bé, i arribam al tema de les rutes, de les tres etapes aquestes, i ara sí que deig la paraula a en Pere Ferrer, que és una mica el qui mos dus pla de control de seguretat, el qui ajuda a dissenyar-les juntament amb els altres companys i que, bueno, com sempre, són tres i ocupen tota l'illa, diguéssim, no? A part més de ponent, enmig de l'illa o de llevant de Menorca. Bé, no sé si caldrà entrar en molt de detall, però pots deixar encara el mapa, no sé, a l'anterior. Sí. Bueno, aquí veiem el conjunt de les tres etapes, la blava, la del centre de Menorca, l'interior de Menorca, bàsicament. Sé que farem dia 12, divendres, dia festiu, el primer dia, primera etapa, i tindrà un començament i final el Mercadal. Després veurem el detall. Dissabte, l'endemà, dia 13, farem l'etapa de Llevant, és la groga, que enguany, per primera vegada, que era un dels pocs nuclis urbans de Menorca en el qual no havia acollit mai encara una sortida i una arribada, farem la sortida i l'arribada d'aquesta etapa a Sant Climent. I com és habitual, més condicionats per la festa final del migdia, la darrera etapa, la de diumenge, serà Ciutadella, que és la que aquí veus en vermell. Això vol dir que haurem acumulat no molts quilòmetres, si algú ho compara en distància, 185 quilòmetres, quasi 2.200 metres de desnivell acumulat pujant, però sí que cal significar enguany, com és habitual també totes les edicions, que el conjunt d'aquestes etapes presenten una important dificultat. És a dir, que de fet els nostres usuaris, els nostres guits ho saben, saben en què venen, saben que tothom té el seu paper, tothom pot tenir el seu lloc a dintre de les etapes, però que són etapes exigents, dures, amb una marcada característica de dificultat tècnica. Si d'alguna cosa et caracteritza és això. El detall de la primera etapa, aquesta divendres, 60-41, comença i acaba el Mercadal. Farem el primer habituallament gros, el sòlid, el farem en el far de cavalleria i l'habituallament líquid el farem a Vinimalà.
transcorre per espais molt diversos. Aquesta etapa bàsicament mostra als participants molts d'espais de l'interior de Menorca, ja siguin interiors de conreus, de tanques cultivades de l'interior de Menorca, marines, boscos de pinar, sobretot, i un tast important de la costa nord, com a característica que l'etapa té això. Té dos passos, és una altra característica que sempre ens preocupa, a pesar que tenim un territori prou limitat a Menorca, amb extensió, però cada any intentem promoure algun tram que fos inèdit, en el qual no sigui habitual passar en bicicleta i que sigui innovador per la BTT. En aquest cas, hi ha dues propietats que ens han cedit a espases i estem molt agraïts també en aquesta col·laboració de propietats que ho fan, com són Son Picard i Santa Maria de Calori, que són dos llocs que es fan mitgera, i passant per aquests dos llocs farem un traçat molt interessant amb unes vistes inèdites, jo mai les havia vistes, d'una part de Menorca que des d'allà dalt es veu i que difícilment es veu d'un altre lloc. Bé, aquí hi ha característica, això ja és molt tècnic, si qualcú després un vol més detall es pot comentar, però no cal, són els percentatges del tipus de camins. L'etapa de llevant i atès és la més llarga, podríem dir que és l'etapa reina, la més dura de totes, el dia més exigent de tots, 70 quilòmetres, no molt de desnivell, però molta dificultat tècnica. Farem l'avituallament es grau i farem un petit avituallament líquid en el fondú, quan es porta molt. Poc com abans, el que passa és que la característica d'aquesta és que mostra una part important, l'essència del parc natural de Tramuntana, de l'Albufera del Grau, això és un poc l'atractiu important d'aquesta etapa, i després tota la part interior. Aquí també comptem per fer aquesta etapa amb el beneplàcit, amb la bona voluntat de l'exèrcit espanyol, que ens deixa passar per la base de Sant Isidre, és un pas poc habitual, això també és molt d'agrair, i altres indrets, però bueno, bàsicament l'essència és la part nord del parc natural de l'Albufera del Grau. I per acabar, diumenge Ciutadella, si alguna cosa caracteritzarà aquesta etapa és tot el tram que passarà per el nord de Ciutadella, molt àspera, molt dur, molt difícil. Qui no ho coneixeu és molt complicat, tota la part de Ximàforo, la Falconera, tot el tram fins Farnati, fins Som Morell, etc. Però, per altra banda, també ens donen unes vistes i uns paisatges molt poc coneguts, molt poc inèdits, sobretot pels participants que vendran de fora, quedaran gratament sorpresos a pesar de la dificultat. És un terreny molt aspre, molt rocós, amb molta dificultat tècnica. De fora hi estan poc habituats, es sorprèn molt, però bueno, ho superaran, no serà una dificultat insalvable. I aquesta etapa després faràs bot i donarà una mica la part amable de la Menorca costera, que com són les platges del sud de Ciutadella. Llavors ja donarem el bot tot travessant l'interior de Menorca, donarem el bot cap a Macarella, Macarelleta, Estalé, Calenturqueta, etc. A totes les platges del sud fins tornar. Com he dit abans, en Macià, acabarem amb el dinar en l'Institut Maria Àngels Cardona. Aquestes són les dues etapes dissenyades per els FIATs, són les etapes de promoció. Pels més grandets s'ha dissenyat un itinari de quasi 50 quilòmetres, bàsicament amb petits retalls coincideix amb l'etapa dels grossos de divendres, la primera etapa, i per als més petitons, per FIATs ja de més curta edat o que just comencen, però bueno, també una etapa exigent de 35 quilòmetres, retant a la primera. Llavors, aquests FIATs van acompanyats dels seus propis guies, dels seus voluntaris. L'etapa, en aquest cas, no cal que estigui marcada, perquè com que sempre van acompanyats i van tots junts, no és necessari. Però també ens interessa un altre aspecte que mai hem volgut deixar de banda: donar participació, donar protagonisme al manco un dia en els fiats i fietes que practiquen aquest esport o que s'inicien amb aquest esport i que et sentin de qualque manera protagonistes aquest dia fent les seues etapes de promoció. I més quan es poden fer coincidir amb el tassat dels grossos. Llavors, es veure't-se immersos a dintre d'una etapa on els grossos i petits participen junts, això per ells és molt motivador.
Això són els preus, són les inscripcions. Enguany hem hagut de pujar una miqueta les inscripcions, però ja veig que sempre ho hem volgut així, sempre hem volgut que siguin preus molt assequibles d'inscripció. El nostre afai no és guanyar econòmicament, no tenir guany, no cal que guanyem econòmicament. De fet, tot el que es guanya econòmicament fent la volta, llavors es reinverteix en l'esport base del club, de la penya ciclista de Ciutadella, i per tant l'escola de ciclisme és el beneficiari de tot el que pugui generar de superàvit, a vegades sí, a vegades no, la volta, però també com a finalitat que tothom hi pugui arribar a nivell d'inscripció. Hi ha un preu de promoció per als qui més decidits estiguin a inscriure-se fins dia 8 de juliol, seria des d'avui fins 8 de juliol, el primer mes, tots els inscrits, 100 euros només d'inscripció, 110 seria l'inscripció ordinària, i, vaja tot, hi ha 120 euros que sol serà l'inscripció a partir del dia 15 de setembre per aquells que s'hagin endarrerit. Això ens suposarà unes dificultats a nivell de gestió de Mallorca, que és per tothom, s'haurà d'enviar, hi ha un cost afegit a nivell d'enviament, etc. I per això ho hem de compensar amb aquesta diferència. També volem incentivar la participació dels joves. Per tant, els joves menors de 15 i 18 anys tenen un preu especial de 70 euros, molt, molt assequible. L'etapa de promoció, que és menors de 15 anys, 35, només 35. I els guies, els nostres voluntaris, a pesar que hi posen la feina i posen la il·lusió, també han de cobrir una mica els gastos ordinaris, assegurances, etc. I, per tant, pagaran 20 euros. I els preus, després, dels acompanyants, no cal, això són els acompanyants a la festa de Cluenda. I això ho pots acabar de comentar tu, Macià? Sí. Bueno, en ser un esdeveniment bastant singular, es va que hi ha unes ganes dels mitjans, sobretot nacionals, a treure una mica aquesta informació. I des de fa molts anys, almenys des de fa 7 o 8 o 10 anys, que Solo Bici sempre ha vingut aquí a Menorca a cobrir, a fer un reportatge força extens sobre el tema de la Volta a Menorca. És a dir, la viuen, hi participen, hi solen venir dos, i fan molt. I tenim tracte també amb Bike, que és l'altre. Solo Bici i Bike són les dues revistes nacionals impreses, que també tenen la seva versió online, més importants de tot. Vull dir, els bikers que compren literatura impresa és una d'aquestes dues revistes. I després també tenim referència en marca que mos sol treure inclús un any i el millor enguany podria tornar a venir. Va venir en Lobato, per exemple, en Lobato de la Fórmula 1 o de Telecinco i tot això. És un personatge que fa BTT, que li agrada i que quan va venir aquí es va enamorar de la nostra volta i enguany té la intenció, si li va bé, entre premi, perquè torna a fer Fórmula 1, a tornar a venir a cobrir-la. I gràcies a ell, aquest enllaç de poder-ho remarcar, no? I com a plataforma digital, així, una de les més importants que hi ha en el nostre DSOI, que ja hi tenim contactes i que sembla que arribarem a bon port, és ESMTB. I, la gent que mira ja només online i tal, aquesta és una de les revistes, encara que les altres dues també tenen la seva versió, de les més importants de tots a nivell digital. No? I tota aquesta promoció exterior és el que ens ajuda també a vendre una mica Menorca des d'un altre punt de vista. Des de la Menorca ja no més competitiva, sinó de gaudir dels paisatges naturals, també des d'una altra perspectiva de l'esport, que ja no es tracta tant de córrer, sinó d'anar a poc a poc, que seria aquesta Menorca slow, o, evidentment, pel paisatge, que seria aquesta marca més mediterrània de lo que tenim. No? I, a part de Gobic i Foment i aquestes marques, tenim així Baleària, que també ajuda moltíssim en el club, Joan i Jordi com a cadena important, i totes les botigues de velos que hi ha aquí a Menorca, que no n'hi ha cap que no vulgui estar en el nostre costat per tant ajudar-nos a nivell tècnic i de serveis tècnics durant ruta, com per donar una mica la seva ajuda a l'hora d'organitzar-se, no? I tots els altres, que són moltíssims, i cada vegada més. Molt bé, mos deixem l'apartat de preguntes si voleu demanar res o si teniu cap dubte, i sobretot que mos quedeu el més important, que és que avui s'obren les inscripcions.